que a més a més també déu-n'hi-do, eh? Perquè quan la cosa va, són gent molt maca, que hem estat amb ells parlant i molt cordialment, però quan el partit es tomba també són capaços del millor o del pitjor. Ha començat a rodar la bola ja, Miquel, i veiem alguns canvis, veiem algunes novetats, el que dèiem, no? Què faries tu? Què faries? La xerrada tècnica. Doncs compte que cau el primer gol, la bola al segon pal, el llançament de la Murches. Aquestes, ahir el partit del Wolfsburg en va tenir 6 a 7, que poden anar dins, però també poden anar fora. Per tant, sí que és veritat que... Doncs compte, perquè el segon, cau el segon de Tomàs Moreira, 40 segons més i el segon gol de Tomàs Moreira, 2 a 0. Sí, serà Didac Alonso qui traurà la bola. Un dia Alemanya avui, amb compte amb Humbert Serra, l'interior, ai, el gol! El gol d'Humbert Serra, necessitava aquest gol, el dorsal número 11, el bomba l'Humbert Serra. Burgaia i Teixidor, la bola per Burgaia, Burgaia no ha pogut executar el llançament, ho ha intentat sense angle, i ara són els portuguesos del Murches qui contraataquen, la bola al segon pal i el gol. El gol del Murches, dorsal 93, Joao Maló. Àlex amaga el seu llançament, gol d'Àlex Rodríguez. Interessantíssim, per les aspiracions del Voltregà. La bola per un Murches que també està fent moltes rotacions, està fent molts canvis, ara el rebot i el gol. Doncs el gol del dorsal, jo crec que ha estat Rafael Lorenzo, dorsal 47, qui l'ha acabat tocant. Quarts de pista, mig minut pel final, 24-23 segons de possessió pel Voltregà. La bola de l'Eix per Lluc, Lluc buscava una bola interior per Eric. Finalment toca enrere amb prudència cap a l'Eix. El gol de l'Àlex Rodríguez, el gol! Canonada! El gol de l'Àlex Rodríguez al propi terreny. El moviment, déu-n'hi-do, aquest arribe de l'Arcí xiula. Llançament d'Àlex, l'aturada del porter. El Murches, escolta'm, estan tota l'estona per terra, eh? Ves que et dic que no ens toqui el Murches a la ronda següent. Al final ja és un tema d'atzar, eh? Gol! Des de mitja distància, Burgaia! Un bon regust d'Alemanya amb la salsa de curri. Curri bon. És una victòria. I una victòria, no? No. Andreu, no parlem d'aquestes coses. No parlem d'aquestes coses. 20 segons. Lluc Sitjà per Gerard Teixidor. Aleix Moles davant del porter. Tindrà l'última al Voltregà, la passada equivocada d'Àlex, el llançament desviat, queden 8 segons, 7, veiem si Àlex pot enviar-la cap a l'altre extrem, el seu llançament duríssim, ha parat pràcticament amb el pit, el jugador del Murches s'estan llançant a terra, i aquí acabarà el partit. L'han